És un equip que té una líder embatant molt clara, que és Amaral. Nosaltres la vam patir en el primer partit d'anada perquè ens va fer 36 punts. I després té dues o tres jugadores com la Renata també, que nosaltres també la coneixem molt bé, que són jugadores amb experiència i jo crec que molt competitives en aquest tipus de partits. No hi ha un candidat tan clar com altres vegades, està molt més obert perquè és la classificació, i que els dos que passen per semis i nosaltres, que som actual segon, som els que partim amb avantatges esportives.